Cada cop hi ha més escoles que imparteixen classes de filosofia entre els seus alumnes més petits. Hi ha escolars que fan la matèria a partir dels 3 anys i no la deixen fins als 18. I què es busca? Que els estudiants s'expressin i reflexionin més que crear filòsofs petits. Fa 7 anys que aquests nens fan classe de filosofia. L'Escola Puig d'Esparreguera ho contempla en el seu programa des de fa 2 dècades. Asseguts en una rotllana, els nens llegeixen, s'expressen, pregunten i fan reflexions com aquestes. Em va fer pensar que o no li agradava la seva mare, o no podia estar amb ell, o estava morta. Per què és tan important el nom per una persona? Descobrir coses que mai no hi ha parat a pensar. L'objectiu és que aprenguin a pensar i que perdin la por a fer preguntes. Davant de grans idees que han preocupat a la humanitat, doncs segueixen sorgint idees que sempre són importants per ells, no? Idees com el misteri, com qui sóc, com em dic, què són els altres, què pensen els altres. Transformar ciutadans crítics, no? De manera que quan s'hi demana la seva opinió doncs, puguin tenir els criteris no de per què sí, per què no. La Irene va viatjar fa 27 anys als Estats Units per formar-se en aquest mètode. Avui dirigeix una associació que ha fet possible que s'ensenyi filosofia en 150 escoles de Catalunya i les Illes Balears. Hi ha implicats més de 5.000 professors. Del maestro que todo lo sabe al maestro o maestra que es capaz de hacer preguntas, y buenas preguntas. Els mestres s'adonen que treballant en aquest projecte els nois i noies són més responsables, són més reflexius, saben escoltar més. I per aprendre a pensar recolzen en la pintura, el cinema o la música. A França s'acaba d'estrenar la pel·lícula documental Només és el principi, que tracta el tema. L'objectiu no és convertir els nens en grans filòsofs, sinó que s'enamorin de la saviesa i el coneixement.